que a més són la primera trinxera davant de la crisi econòmica, que estan proveint de moltes prestacions públiques i serveis públics en un moment duríssim, és prou important com per no allargar el debat que tenim. Nosaltres parlem molt de democràcia al nostre país i a mi sembla molt bé que ho fem. És més, jo crec que arreu hi ha l'exigència de tenir una democràcia de millor qualitat. I el debat també entre les nostres relacions entre Catalunya i Espanya va d'això, en part. Jo crec que no hi ha millor favor a la democràcia que poder decidir i parlar i discutir sobre el que s'està decidint. I aquestes són les eleccions municipals. A mi m'agradaria parlar també una mica, jo comparteixo moltes coses amb gent que està a aquesta taula, però també hi ha coses que no comparteixo i algunes coses m'agradaria dir. Per començar, jo no crec que Catalunya sigui millor que Espanya, diguem, per raons antropològiques, institucionals, sociològiques, com s'ha semblat expressar. Jo crec que nosaltres som diferents i això no ens fa ni millors ni pitjors, ens fa diferents. I això és una qüestió que vull deixar molt, molt clar. Si veig la història del meu país, el que estimo moltíssim, Catalunya, a la seva història, que admiro moltíssimes etapes, tampoc veig que siguem una font de virtuts indiscutible davant de la negació de les coses que han passat a Espanya, que no es pot reformar. Aquesta no és la visió que tinc, ni de Catalunya ni d'Espanya, sincerament. Jo m'hi sento identificat amb l'Espanya a Lorca, m'hi sento identificat amb molts episodis de la història d'Espanya i sento un enorme rebuig també per moltes persones del meu país, i pel que representen i pel que han fet. No tinc aquesta visió identitària ni potser ètnica sobre les coses, ni la política, no crec, no hi crec en això, sobre el meu país. Tot és possible, però jo crec que Espanya, amb tots els problemes estructurals que té, tampoc en té menys Catalunya. I si ara veiem el que ha estat passant en uns quants processos judicials o al Parlament de Catalunya sobre la corrupció, home, algunes coses n'hem fet malament nosaltres sobre l'autogovern del nostre país i sobre el poder decidir que hem pogut decidir. Unes quantes coses. I amb la superioritat moral no crec que sigui la fórmula per enfrontar els nostres debats. Dit això, i parlant sobre les relacions entre Catalunya i Espanya, hi ha hagut una part important de l'Estat i de la parella de l'Estat, i aquí jo comparteixo l'opinió que hi ha hagut, i sobretot d'un govern molt determinat, el del Partit Popular, que ha basat la seva gestió de la governació d'Espanya en la negació de la pluralitat i el reconeixement d'una realitat plurinacional que existia, que ha existit sempre a Espanya. I aquesta és la font darrere del problema que n'hi ha. I un estat plurinacional o es reconeix a si mateix o a llarg termini es destrueix. Jo ho tinc clar, això. I per això el meu camí és el de recórrer el camí del reconeixement de la realitat plurinacional d'Espanya i de fer les reformes institucionals suficients i necessàries per fer-les en aquest sentit. Però també parlar de Catalunya. Perquè a Catalunya, diguem, home, vull construir un país amb la gent que hi viu a Catalunya i, per exemple, home, ho tenim difícil per fer si no ens podem ni seure a una taula amb un terç dels representants o potser una mica més dels que trauran a les properes eleccions. I aquest és un problema per Catalunya, a Catalunya, que és cert que hi ha hagut alguns que han negat la pluralitat i la realitat plurinacional d'Espanya, però també n'hi ha que amb el seu discurs acaben negant una realitat plural i rica que viu Catalunya. Totes legítimes, totes legítimes. Però a mi m'interessa sobretot el futur del meu país i no sé si d'alguna forma, amb algunes accions, estem fent malbé a la nostra nació, que és el que a mi m'interessa més, la construcció, que s'ha vertebrat perquè hi havia un catalanisme polític molt ampli, plural, transversal, que defensava la immersió lingüística, les nostres institucions, la nostra cultura i que ha fet el país que tenim. Perquè si veiem algunes enquestes, això s'està fent malbé. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies per convidar-nos. La veritat és que és un plaer sempre estar aquí, a la seu de la Generalitat de Catalunya aquí a Brussel·les, amb els companys del Casal Català.
I la veritat és que, diguem-ne que el debat que hem de tenir avui, la veritat no l'havíem tingut encara fins ara, perquè normalment aquí sempre se'ns convida a parlar d'Europa i avui crec que és una bona iniciativa que se'ns convida a parlar de Catalunya als eurodiputats, perquè evidentment tenim molt a dir, no? Escolta, jo crec que estem en un fi d'etapa, tant a Espanya com a Catalunya històric. No crec, jo tampoc soc molt amic de pensar que un només té virtuts i el veí tots són desgràcies, no crec que això sigui així. I a més crec que no és una manera d'afrontar els problemes adequada des del meu punt de vista. El que sí crec és que estem davant d'un model polític institucional, tant a Espanya com a Catalunya, que està esgotat. Jo crec que és evident que la Constitució i el Pacte del 78 s'han quedat enrere, no representen ni són capaços de respondre als anhels de la ciutadania ni a l'Estat ni a Catalunya per moltíssims motius, en qüestions democràtiques, en qüestions socials, en qüestions de que les nacions que composem aquest estat puguem exercir el nostre dret a decidir. Per tant, és un model absolutament caduc. I això jo ho he vist també una mica des d'un punt de vista generacional. Jo crec que la meva generació, que en els darrers anys, amb el 15M i amb tot el que ha passat els darrers anys, hem viscut un grandíssim procés de politització. Jo crec que no ens valen els marcs en els quals aquest país s'ha establert i s'ha desenvolupat en els darrers anys. Però crec que la transformació no només, o la caiguda d'aquest règim no només està succeint a Espanya, està succeint també a Catalunya. I la prova més palpable d'això és que els sistemes de partit, tant a Espanya com a Catalunya, estan rebentant. I quan un sistema de partit rebenta, diguem-ne, és la prova més evident que el sistema constitucional ja no és capaç de funcionar en el futur. I és evident que nosaltres anem a mig termini, tant a Espanya com a Catalunya, a un nou replantejament institucional, això no en tinc cap dubte. En aquest marc, quin crec que és jo l'interès català, o un cert interès de la ciutadania de Catalunya dintre d'aquest nou marc? Jo crec que nosaltres a Catalunya ara mateix tenim dues grans fractures, que és tan important una com l'altra. La primera és una fractura, evidentment, de relacions amb l'Estat, és real, és inqüestionable, les manifestacions al carrer ho han demostrat, hi ha una gran part de la societat catalana que no està conforme amb el seu model de relacions amb l'Estat al que pertany, però la segona fractura, que és tan greu com aquesta, és una fractura social de mil dimonis. Una fractura social de mil dimonis, on hi ha gent que té dificultats per arribar a final de mes, on hi ha un atur massiu com no l'havíem viscut mai, una precarietat laboral que afecta sobretot a la nostra generació, la del Javi i meva, absolutament bestial, que dibuixa un horitzó molt gris per les noves generacions a Catalunya, i les dues fractures són molt importants, i les dues fractures tenen responsables, i a Catalunya hi ha responsables de les fractures aquestes, n'hi ha de molt clar. Jo hi tenia al Parlament Europeu els representants i activistes de la Marea Blanca de Defensa de la Sanitat Pública de Catalunya, que t'expliquen tot el que han tingut que patir aquests darrers anys amb el que ha passat amb el procés de privatització de la sanitat a Catalunya. I per tant, aquestes dues fractures ara mateix són els dos principals reptes que tenim com a país. Per una banda, com resolem el nostre tema de relacions amb l'Estat, que això per nosaltres només passa i només pot passar per un referèndum amb tots els ets i uts, no per unes eleccions que vulguin substituir, perquè això no tindrà ni reconeixement internacional ni sabrem com comptarem, i a més amb unes eleccions normals tothom vota moltes coses, un referèndum amb tots els ets i uts, agafant-nos, i això és una cosa que hem de fer aquí a Europa, el precedent escocès, perquè a Europa hi ha un precedent i per tant nosaltres hem de fer acció política a Espanya i a Europa perquè ens deixin exercir el dret a decidir, igual com han pogut fer els escocesos, és el nostre dret. I la segona fractura, i amb això acabo, que potser m'estic allargant, per nosaltres, com a iniciativa Esquerra Unida, és saltar la tanca de les polítiques dels darrers anys que han creat aquesta fractura social, suposo que ara en podrem parlar més, i construir majories alternatives per poder tirar endavant això. Ho volem fer nosaltres amb nous actors a l'Estat i a Europa? Nosaltres volem fer això amb nous actors a l'Estat i a Europa, nous actors que estan emergint. L'emergència social i la política és molt viva a Catalunya, l'emergència d'alternatives polítiques i socials a Espanya en aquests moments és molt viva i l'emergència de noves realitats polítiques i socials a Europa és molt viva. I és a través de la capacitat d'articular aliances amb tot lo nou que serem capaços de saltar la tanca que molts de nosaltres volem saltar perquè el marc actual ja no ens satisfà. Abans de saltar de tema, m'agradaria, amb el que has dit, d'alguna forma, a vosaltres no us destorbaria que el 27 no hi haguessin eleccions anticipades? És que el de les eleccions del dia 27 és una pregunta que sí que us voldria fer abans que entréssiu
per no només parlar de coses genèriques, no? Però per saber una mica, es va interpretar que el president Mas va obrir la porta ni que fos com a amenaça Esquerra Republicana de que això podia canviar. És cert que l'escenari d'avui és un escenari diferent i que hi ha l'opció o el risc d'unes eleccions anticipades o una mica anticipades a Espanya que podrien acabar coincidint. Les eleccions del 27, l'inici del procés sobiranista del 27 és una condició sine qua non per resoldre el problema de relació entre Catalunya i l'Estat en aquest moment, per cadascun de vosaltres. A veure, en fi, sí, començo jo? No. Deixem-ho dir així molt... Qui està convertint les eleccions del 20 de setembre en un referèndum són els unionistes, per entendre'ns. Quan publiquen, quan actuen com actuen i quan publiquen les enquestes que publiquen i quan plantegen explícitament ja una barreja de desqualificació, amenaça de prohibició de no sé què, o quan... És a dir, jo no crec que hi hagi eleccions espanyoles anticipades, perquè seria un absolut reconeixement de que la qüestió de l'autodeterminació catalana està tan en primer pla que obliga a reaccionar l'Estat per tractar d'adoptar una estratègia que impedeixi que això es materialitzi. De manera que, en fi, en aquest terreny jo crec que nosaltres hem d'actuar en aquests moments, tot el passar en política, i les intencions d'uns i altres, inclús el president Mas, que té la prerrogativa i el dret a convocar o no, té un compromís polític, però té el dret a fer-ho o no fer-ho, doncs més val notar-hi. Per tant, nosaltres hem d'actuar, jo crec, els ciutadans catalans, les forces polítiques catalanes, absolutament en la perspectiva que hi ha eleccions el 20 de setembre i que aquestes tindran un caràcter de mesura democràtica de la voluntat dels catalans sobre el seu futur, també, no únicament ni exclusivament, naturalment, però que el propi debat preelectoral, els programes d'uns i altres, les actituds, el full de ruta que presumiblement apareixerà com una significativa i claríssima definició de punts i de compromisos polítics de més d'una força política, d'unes quantes forces polítiques. Tot això els hi conferirà un caràcter explícitament clar en aquesta direcció. I després,